Va, doncs anem a provar la idea revolucionària. De moment, dels 2 sobres d'avui, anem a ficar les que brillen per aquí, les que no brillen aquí mateix, aquesta brilla també, aquí, aquestes no brillen, i les de territori les ficaré aquí dalt. Per què separes? Fàcil, perquè d'aquesta manera després endreçar és més pràctic. Anem a veure un altre sobre, ja que ho tenim fet. Podria trobar alguna cosa per posar aquí sota i que quedi més cool. Opa. Però bueno, s'ha de mirar. Temps del temps. 2 més de territori. Aquesta 248 crec que la tinc. Aquesta està per comprovar. Territori, aquí amb territori. Pim. Kaizen Dorados Neon. Vale. Pim. Amarillo chillón. Ara no sé si la tinc. Pim. El llagüit aquest diria que sí, va sortir ahir. I Ollo Zen Dorado número 5. Tu, que amb la tonteria completarem la primera pàgina, Ojut. Doncs mira, això ho posem així, aquí, i les que brillen aquí, hem dit. Va, un altre. Va. Aquest vídeo durarà més, però no passa res. Anem pel quart. Sense més dilatació. Pim, pam. Els papers ja els tirem fora. Fora, aquest també, fora. Ui, que n'hi ha una cabrilla. Dutxa de tortites. Si no, jo algun no la tinc. N'estic veient una cabrilla, farolilla aquesta sí. No vull fer-me spoiler. Però mireu, aquí hi ha una cabrilla. No vull mirar. Pim, en armonía. No la tinc. Pim, Pizza, toma, Acción Legacy, número 8, Ja us dic. Queda l'1 i el 2, crec, i ja completem la... No mirem aquesta? Hechicero Calavera... Bueno, Mega Hechicero Calavera, de fet. I aquesta cabrilla... Opa! Aquesta va sortir ahir, no? O era en Calla el que va sortir? Bueno, mirarem. Ai, no sé què fer. Va, espera, a veure... Efectivament, completarem la primera pàgina. Menys la 1 i la 2, ens acaba de sortir la 5, la 6... I 7 i 9, no? I no sé si la 8. Bueno, anem a mirar la 41, que és el que anava a fer. Pim, 34... No, tenim la 51. Ah, no, i la 41? Ah, la 41 també, aquí està. Bé, doncs, bueno. Però mai està de més tenir anades repetides. Sempre va bé per fer intercanvis, que per algú es diu Trading Card Game, de tradear. Som-hi pel següent.